Abans de les 9 del matí, l'escola Malagrida d'Olot ha rebut els pocs alumnes que han anat aquest dilluns a les aules. Només s'havia previst el retorn dels nens i nenes en etapa infantil, sempre i quan tinguessin el calendari de vacunes al dia, els seus pares o tutors treballessin de forma presencial i no haguessin estat en contacte amb cap cas de coronavirus. A la seva entrada se'ls ha controlat la temperatura i se'ls ha aplicat gel hidroalcohòlic. Al final han assistit menys alumnes del que havien previst. En principi hi havia tot un seguit de ràtios previstes que eren de 8 alumnes postgrups de P3 i de 10 alumnes postgrups de P4 i P5. Amb aquestes trucades prèvies que es van efectuar a les famílies, semblava que el nombre d'alumnes havia de ser més elevat, d'una desena o una dotzena, però mica en mica ha anat canviant alguna de les situacions familiars i l'entrada que hem tingut aquest matí ha estat de 2 alumnes, de tots els 6 que finalment teníem previstos. Pel que fa a les classes de primària, el seu retorn a les aules serà de forma alterna, combinant tutories presencials individuals amb sessions en grup, desdoblant les classes per limitar els aforaments als espais del centre.